El cicle Cures Auxiliars d'Infermeria té una durada de 1.400 hores estructurades en un curs acadèmic, de les quals 990 hores són al centre educatiu i 410 hores són de pràctiques en centres sanitaris. La competència general d'aquest cicle consisteix en proporcionar cures auxiliars d'infermeria al pacient. Formen part d'un equip interdisciplinar en els centres sanitaris. Les sortides professionals del cicle són treballar com a tècnic en cures auxiliars d'infermeria en institucions sanitàries com hospitals, clíniques dentals, centres d'atenció primària o de salut mental, entre altres.